Avui és un dia per donar-vos les gràcies en nom del grup parlamentari, en nom dels joves de Compromís i en nom de tot el bloc jove. No cal que vos diga els motius pels quals l'última cita de les urnes ha estat un èxit. Vosaltres ho sabeu. Heu treballat molt, de valent, i formeu part d'ISEC. A Compromís, la presència de joves ha estat decisiva, sobretot aquestes últimes eleccions. Però darrere del projecte no hi havia un producte nou, perquè hi éreu tots vosaltres. Compromís no haguera arrelat tant si no fora per totes i tots els regidors, militants i simpatitzants que, com avui els de la Marina, heu treballat durant anys. Nosaltres, els joves, ens podem pujar al carro del vostre treball. Nosaltres, els joves, ens podem sumar a un projecte de gent que ha treballat al llarg de més de 30 anys. La Marina és una bona mostra del que diem. Ho vam dir abans de les eleccions. Els joves volem assumir la responsabilitat en Compromís, amb la campanya i amb les eleccions. I ho hem fet. A mi m'agradaria donar-vos les gràcies a tots, a totes i tots els militants, simpatitzants, amics i familiars que han treballat de valent durant anys. I especialment, estos últims mesos, a aquests joves que, com Maria, Aida, Lourdes, Blai, Damaris, ens fan costat cada vegada que venim a la Marina. Hi ha una última persona que treballa dia a dia, que es deixa la pell i que no sol eixir massa a les fotos. Jo sé que no puc contar-vos res, no ho deia, del nostre Enric Bengut. I ara, després de tot, comencem, sense haver parat encara, a treballar per continuar transformant la realitat. Perquè nosaltres fem campanya tots els dies amb el nostre treball, amb les nostres propostes, amb les nostres formes. Amics i amigues, companys i companyes, avui, demà, al igual que ahir, ens trobarem en el camí cap al canvi en les nostres institucions. Visca Compromís i visca la Marina.